Avui es celebra el 6è Festival de Patinatge Artístic del Club APA al Maresme i bueno, doncs, tenim un conjunt de 5 grups de patinatge del propi club. A més, tindrem el nostre grup de show i, bueno, i ens acompanyarà l'escola de patinatge Freta, que també forma part del nostre club. I bueno, que tindrem diferents balls amb la temàtica, bueno, sota la temàtica de la sort, tan bona com mala sort, des de les més petits que podem tenir els Leprechauns, fins a les més grans que podem tenir el casino, que ja sabem el casino que hi pot haver-hi tan bona com mala sort. I bueno, és un sortit de tot, de tota aquesta temàtica. Doncs aquesta temporada ha estat bastant profitosa. Hem participat a molts Opens de la Federació Catalana i hem tingut 7-8 nenes que han arribat a les finals de Catalunya, així que estem molt satisfets. També ha estat el primer any que hem fet grup de show, que feia uns quants anys que n'havíem fet aquí l'entintat, però feia temps que no, hem pogut reprendre i hem tornat a competir i han quedat quartes al Criterium de Catalunya, així que ha estat bé i re, molt contents, ara treballar per la propera. Bueno, el patinatge artístic és un esport que està en constant creixement i evolució. Ara pràcticament a tots els pobles hi ha mínim un club, hi ha molts nens i nenes que patinen, llavors això està molt bé. Aquí al club doncs, anem pujant de nivell, ens seguim mantenint amb un bon grup de patinadors i patinadores i res, esperem que segueixi així o encara millor. Sí, segueix havent-hi una mica d'estigma, no? I segueix sent considerat un esport femení, però mica en mica hi ha més nens que s'animen a practicar-lo i de fet els millors patinadors del món són nois. Així que reanimem que si hi ha algun nen que vol provar el nostre esport, doncs que s'animi a venir.